que no ens deroguin els nostres drets, que són drets que ja hem adquirit i són drets fonamentals per a les persones, són drets humans, no només per ser víctimes, que també, sinó i també per tots i totes nosaltres. I en aquest moment estic veient aquesta plaça plena de dignitat i sé que ens acompanyen les més de 2.000 persones que foren assassinades en aquesta illa i ens acompanyen les més de 10.000 persones tancades a les presons i totes aquelles dones que sofriren també en silenci la repressió i que ara començàvem a tenir els nostres drets i ens sentien tots i totes partícips d'aquesta democràcia, els mos volen tornar a llevar. I mos vol llevar un partit que es diu democràtic. El Partit Popular mos vol llevar la memòria i mos vol llevar perquè l'ha venut a l'extrema dreta. A l'extrema dreta de vots, que és un 13% del Parlament. Un Parlament que va aprovar aquesta llei amb un ampli consens també del PP. Per tant, és incoherent el que volen fer. Bé, jo només havia de fer una presentació. Tots me coneixeu, represento en aquest moment ara mateix a la plataforma de memòria democràtica, que som un conjunt d'entitats que ens hem juntat precisament per lluitar contra aquesta manca de democràcia, perquè és així, ho hem de dir així, entitats de diverses, no? Diverses entitats que també estan afectades d'alguna manera per la memòria, perquè és que la memòria abarca tot. Per exemple, la repressió lingüística que també va existir, en el temps del franquisme, ho sabeu, no tot això, o els col·lectius LGTBI que també van ser represaliats. En fi, hi ha sindicats, partits polítics, etc. Ens representa un poc a totes les entitats que som aquí avui. I en primer lloc nosaltres volem començar pensant també si hi hagués amb aquestes dones i homes que es precedien en la lluita per la democràcia i que lluitaren per la llibertat, que lluitaren per la solidaritat. I precisament volen fer un recordatori començant amb música i els volen recordar com a homenatge amb música i amb música volen recordar també a totes aquelles víctimes de totes les guerres, música per Palestina, música per poble saharaui, música per totes les guerres i per totes les víctimes, música, no volem armes, volem música, volem paraula, no volem armes, volem música i paraula. Per elles, per totes les guerres, més de 60 conflictes armats s'ha comptabilitzat a tot el món, lluitant contra les guerres, perquè el millor homenatge que ens poden fer precisament és això, lluitar contra les injustícies.